I ara fem un estudi d'audiència. Avui no, espero que no hagis trobat cap mare d'advocada, ni... No, però hem trobat un oient del programa. Home, fantàstic, això fa il·lusió també de tant en tant trobar-ne algun. És fàcil, vas ràpid, pim-pam... Sí. És el Joan, que viu a Prades, al Baix Camp, i atenció que ens diuen què han fet per recollir diners per la marató. Ja li dic al Joan que s'hi posi. Sisplau, sí. Ja. Sí. Hola, bon dia. Bon dia. Truco de la segona hora, a RAC1. Sí, de l'esquerda, què vols? Què vols? Saps per què truco? Per enfotre-te'n o alguna cosa, segur. No, No. Ah, bueno, sí. no, això depèn del nivell cultural que tinguis, perquè truquem per fer-vos un estudi d'audiència i si em dieu alguna notícia, potser us regalem un lot de vins i cava Ferrer i Catassús. Vale. Una notícia de Prades. Que van fer un bingo per la marató. Quants diners vau recollir? 2.000 euros, no ho sé. Ah, està bé, 2.000 euros, eh? Més notícies. La Generalitat denunciarà el govern espanyol per no pagar els 750 milions d'euros que preveu l'Estatut. Tots els partits donen suport menys un. Quin? Home, suposo que deu ser el del Rajoy, no? El PP. Sí, senyor. Què és el que tampoc rebrà Catalunya? Perquè l'encara ministra de Cultura, la González Cinde, va frenar la seva sortida de Salamanca. Els papers de Salamanca. Sí, senyor. Quantes caixes queden per tornar? Hòstia, 300 caixes, podem? Molt bé, sí, senyor. Es nota que escolta RAC1, eh? Home, sí, pues sí que l'escolto, sí. Ah, molt bé, gràcies, guapo. I què, l'Urdangarín? L'Urdangarín, un lladre. Hem de posar la paraula presumpte davant, eh? Bueno, presumpte, si no sortirà als actes oficials de la Corona d'Espanya. Què el Francisco Camps? Es considera innocent o no? Home, clar, innocentíssim. Els polítics han d'anar ben vestits, això és el que diu ell, no? Qui els vesteix? Qui els vesteix? Segurament el deuen vestir els pobres valencians que deuen pagar els trajes. Qui actua aquesta nit al Palau Sant Jordi? Hòstia, ara sí que m'has fotut, ni idea. Va, et dono una pista. És una noia que canta... Under my umbrella, ela. Ah, Rihanna? Molt bé! Què més sap de la Rihanna? Hi ha molts rumors d'ella que era pobra de petita. Que és de les Barbados o de per allà al Caribe? Sí, senyora, és veritat? Bé, sí, senyor, perdó. Això. Bé, a veure, sobre futbol. A Portugal faran uns dibuixos animats que tenen com a protagonista un entrenador de futbol molt conegut. Qui? ¿Por qué? Hijo de Mauriño. Pot ser aquest? Sí, senyor, Mourinho. Quin temps fa per Prades? Ara mateix no fa ni fu ni fa. Ni fu ni fa, què vol dir? Ni boira, ni núvol, ni sol. Fa bé ni fot un fred capela. I ara necessito que em digui 3 números d'una sola xifra, que és el trio d'ahir. 123, No, 358, no, 999, no. 222. Res, ni una, eh? Hòstia, no sé, anem una pista, home. 510. Colló. Aquí no he guanyat res. Bé, no ho sé, jutjarem en directe si es mereixen aquest lot de vins i cava Ferrer i Catassús. Home, sí que me n'aniríem bastant bé. ¿Están dos borrachos? Tu ets en Joan, eh? No, perdona, sóc Joan Lluïset. Sí. Que tinguis un bon dia. Vale, gràcies. Gràcies a Basté. Vinga, adéu. Adéu. Bé. Quin número més tonto també el trio, posar, i 510, com se'ls acudeix posar aquest número? No sé, m'he de portar una de fila fàcil, eh? No. Portaven 1, 2, 3 ahir. Sí. Bé fàcil. Portem uns dies bastant de seqüències amb els números del trio. Ara ha canviat coses de l'atzar, de la combinatòria, però jo crec que en Joan de Prades es mereix un lot de vins i caves Ferrer i Catassús. Perquè sabia molt de l'actualitat. I sobretot perquè és oient, que el mateix ens deixa d'escoltar i aquí perdem aquí el negoci. Pues té una veu molt femenina, eh? Sí. Doncs li enviem el lot de vins i caves Ferrer i Catassús en Joan, convidem a tothom a visitar Prades, que és un lloc preciós, i ara escoltem la veu del poble.